Com cada estiu per aquestes dates arriba la revetlla de Sant Jaume, al passeig de Manel Puigvert. Avui a la ciutat d'estiu en parlem amb la presidenta de l'agrupació sardanista de Calella, la Caral Pedemonte. Hola, Caral. Bon benvinguda. Dia. I amb el Joan Bax, que és el secretari. Bon dia. Els deia jo ara, quants socis sou a l'entitat? Esteu allà mateix on estàveu sempre, no? Bueno, més o menys? Entre 450 i 500. Mm. No heu crescut, vaja, des no, que estàs de presidenta. No, ens anem mantenint. Us manteniu, que ja és prou important. Bueno, és molt important i també dir que som l'entitat sardanista arreu dels Països Catalans amb més socis. Vull dir sí? Que, sí, sí, ostres, aquesta és una dada important. Perquè les altres entitats es mouen... Bueno, depèn de l'entitat, però n'hi ha moltes que no arriben als 200 socis. Carai, doncs així ho pateu, no? Sí, molt bé, una mica. Molt bé. Demà es fa, com cada any per aquestes dates, la revetlla de Sant Jaume, la revetlla dels fanalets, com la coneixem aquí a Calella, no? Uh-huh. Què heu preparat per demà? Expliqueu-nos-ho. Doncs, com dius, tindrem el concurs de fanalets artístics amb tota la mainada. Esperem que tinguem molts anys, molts nens, molts infants, nens i nenes. L'any passat va ser sorprenent. La quantitat de criatures que van venir. Llàstima que es van haver de lluir uns dies més tard. Ara ho dèiem, no? Perquè us va ploure, no? Sí, sí, bueno, això és culpa de la Junta, s'entén, però esperem que aquest any, o sigui, el pronòstic és més que bo i que es pugui fer en el dia pertinent i que la mainada pugui gaudir de la festa. Ara veiem unes imatges, perquè realment la revetlla de Sant Jaume podríem dir que és la revetlla de l'estiu per als nens... Home, perquè és la revetlla on hi ha més canalla, de fet, no? Sí, de fet, nosaltres ho entenem així. De fet, nosaltres el que fem cada any és portar la Copla Contemporània, sí, que és la que fa el seu sardaxou, sardanes arranjades amb músiques que tots coneixem, i de fet és una de les audicions amb més afluència de públic i amb més nens i nenes allà. Vull dir que nosaltres en això estem molt contents de mantenir-ho i reafirmar-nos cada any. La Contemporània, que aquest any haurà de tocar Calma, suposo, no? Que és la que ho està petant en aquests moments, no? No sé si la tenen arranjada, aquesta... Anava a dir, perquè la canalla segur que els hi demana, perquè ara és el que ballen, no? I molt de reggaeton. Fusionar la sardana amb el reggaeton, amb aquests ritmes nous d'ara... què? A veure, hi ha, com en tot, suposo, detractors... i gent que ho suporta. Per exemple, fa cert temps, uns mesos, van treure la sardana Sarda Poquet, que és versionant Despacito. I Sarda Poquet? Sarda Poquet. Si no m'equivoco del nom, és Sarda sí, Poquet. Sí, el títol és aquest. Ja, Despacito, en versió sardana. Clar, hi ha gent que diu, això potser no és adequat per la sardana. I dic, home, a veure, dic, és una música que per algun motiu és molt, molt popular, i si és una manera d'acostar la sardana al públic més actual, al públic més jove, dic, per què no fer-ho? A part d'això, que la Contemporània, com diu la Caral, té un repertori enorme de versions de sardanes, no només amb reggaeton, sinó tant amb músiques d'òpera, músiques de TV3, músiques de sèries animades... Ens hem de treure una miqueta les capes de puristes, no? Potser. Sí, I més per un dia com dissabte. Clar. Sí, i per una revetlla. Exacte. I per una revetlla, no? L'any passat quants fanalets hi van haver a la revetlla de Sant Jaume? D'artístics potser de l'ordre de 70 o 80. Perquè quan 80. Dius artístics vols dir... Que són fanalets casa, que no s'han comprat, no? La típica bombeta aquella, és l'única norma per obtenir premi. Doncs que els fanalets estiguin fets a mà, preferiblement pels mateixos nens, però que si hi ha ajudes nosaltres no ens hi posarem, eh? Ja. Si el papa o la mama o el tieta o l'avi ajuda... Tu saps que els pares sempre donen un cop de mà, però els fanalets han de ser fets a mà per obtenir premi. Tots els nens tenen premi. Nosaltres ja tenim totes les joguines guardades i les posarem demà allà per a tots els nens que participin. Clar, però com ho calculeu això? Perquè no sabeu ben bé els nens que vindran, no? A vegades ha hagut d'anar a comprar més joguines. En sèrio? Mitja hora abans de començar, fent una corredissa a comprar joguines. Clar, perquè fins quina hora tenen temps d'apuntar-s'hi en el concurs? Bé... No, dic perquè tingueu temps de fer la corredissa. Hi ha marge, vull dir, que es vinguin a apuntar a partir de 8:45, però si veiem que hi ha un nen que arriba tard, no li direm pas que no. No, i tant. A més, que tots esperen premi, no? Sí, és el que tu dius, és, no? És una il·lusió que fa molta gràcia, perquè els veus que realment allò els hi fa molta il·lusió, i quan veuen l'estant ple de joguines, clar, que sembla reis, doncs és molt xulo. El bar també el porteu vosaltres? Sí. Expliqueu. Sí. Què
què s'hi podrà menjar i què prepareu? Doncs com tindrem el sopar tradicional, amb tomàquet, amb formatge, embotit, pernil, a més, doncs, el cava per fer una mica de festa, les coques, que estan boníssimes, i ja me les espero. I... ja me les espero. I, bueno, totes les begudes per tal de fer passar la revetlla. Suposo que aquests diners que recolliu en aquesta revetlla us serveixen una miqueta per finançar tot el que feu, que aquest any a més heu incrementat amb les sardanes dels dijous, que ara en parlarem, no? Sí. Però explicau una miqueta, doncs, això, no? A què destineu aquests diners que recolliu, i si en recolliu molts? Bueno, els diners que recullen tant a la plec com a la revetlla, com a les entrades del concert de Nadal, com als bars addicionals que fem, en aquest cas a les audicions del juliol o a la doble audició d'agost, que d'aquí un mes, doncs, ja en parlarem. Tots aquests diners, a més de la subvenció que tenim de l'Ajuntament, doncs serveixen per sufragar totes les despeses de totes les cobles que portem. Nosaltres som una entitat que aposta per les millors cobles de Catalunya, això vol dir que el preu per audició incrementa, i a més que tenim tot un cicle de propostes sardanístiques molt ampli, i tot això s'ha de pagar d'alguna manera, i tots els diners que fem, doncs, van destinats a fer més sardanes, a fer més audicions, a aplec i a totes aquestes coses. Les millors cobles de Catalunya són les que tenen més renom? No té per què. Hi ha cobles que a vegades tenen molt nom per tradició, que són antigues i tenen certa reputació, però de tant en tant trobes cobles que són joves, que fan molt poc començat i que tenen una qualitat musical increïble, i que són també les que intentem potenciar, perquè a vegades això, fer-se un nom dins del món de la sardana, pot no ser fàcil, i nosaltres, això, sobretot la Caral, viatja molt per tal d'escoltar els nous sons i poder portar cobles, com per exemple la Verga Jove, que és molt novella, però sonen molt i molt bé. De fet, una de les tasques de la nova Junta des de fa un any i mig és portar noves cobles a Calella, que totes aquelles que tinguin un nivell que nosaltres considerem molt adequat, doncs puguin venir i no estancar-nos sempre en les mateixes, sinó poder apostar. Aquest any hem apostat per dues cobles noves que no havien vingut mai, que són la Verga Jove, com deia ara en Joan, i també la Principal de l'Escala, que ve aquest diumenge. I per tant convidem a tothom a escoltar noves cobles i a sentir la sonoritat de noves cobles, perquè a Catalunya hi ha més de 80 cobles en actiu, i sembla ser que sempre es mouen les mateixes. És veritat, però això també passa molt amb el món de les orquestres de ball, sí, no? Sí, tot arreu. Diu, sembla que no n'hi ha més, i n'hi ha moltes, no? Però a vegades sembla que si no portes segons quines orquestres o no, quines cobles... No, però això també passa, eh? Sí. El que passa és que nosaltres volem continuar amb les que tenen més prestigi, perquè és veritat que això et dona solvència, però també volem apostar per noves. Exacte. Per exemple, en aquest cicle d'estiu d'enguany no tenim cap cobla repetida. En les audicions del diumenge. Tant comptant diumenge com les dues que mencionaves dels dijous, no tenim cap cobla repetida. No. Està bé, això. Home, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Escolta'm, quin horari feu demà? Tot el dia. Que tu saps que a les revetlles del Passeig de Mar hi ha gent que ve d'hora i ja es para a taula i tot, eh? Escolta'm, que hi ha gent que es porta allà al pícnic. A partir de les 8, si volen venir per a taula, ja poden. Però el sopar suposo que començarà a quarts de 9, les 9. I tirareu fins? Fins la 1, quarts de 2, potser, no ho sé. Fins que soni la Contemporània. Perquè la Contemporània a quina hora comença a tocar? A les 10. Sí. Ah, molt bé. A les 10. I el concurs de fanalets el començarem mitja hora abans de les 10. Què fa, un parell d'hores de la Contemporània? Sí, dues hores. Molt bé. Parleu-me d'aquestes audicions que comencen també els dijous a la plaça de l'Ajuntament a les 10 de la nit. Sí. Doncs mira, ahir vam tenir l'última d'aquestes dues audicions del dijous, que va ser una proposta que es va plantejar de moure les dues audicions que fèiem al setembre, que normalment quedaven una mica més deslluïdes perquè no hi havia tanta assistència de públic. Més que vam treure la de l'11 de setembre. Exacte, també, perquè cada vegada hi havia menys públic. Amb la manifestació. Clar, la gent marxa. Exacte, queda tot absorbit per la manifestació que fa anys que hi és a Barcelona. Doncs vam decidir moure-les entre setmana per provar un nou marc, per provar un nou horari, un nou timing, per dir-ho així, també perquè els diumenges, clar, hi ha molts altres llocs de la comarca i de la rodalia on fan audició de sardanes. En canvi, un dijous a la nit
que dius, és una nit que pot ser atractiva tant per la gent de Calella com pels voltants, perquè no tenen oferta sardanista en un dia com aquest, i també per als passavolants, a fer-ho al centre de la ciutat i gent que habitualment no passa o no coneix la sardana, doncs que hi entri en contacte. I què tal? Bé, no? Perquè clar, esteu en el cor del poble... És un lloc, la plaça de l'Ajuntament, de pas de moltíssimes persones que deuen veure ambient i deuen pensar, escolta, allò, l'efecte de la gent crida gent, no? Sí, sí, exacte. Sí, jo personalment estic molt contenta d'aquestes dues apostes perquè és això que deia en Joan, hem volgut fer una cosa integradora perquè en el sentit de que no queda desplaçat el passeig, sinó que està al centre, tothom ho pot veure, tenim oferta sardanista per tot el voltant. El diumenge hi ha sardanes a la mateixa hora a Sant Pol, a Calella, a Pineda, a Malgrat i a Blanes. Clar. I el dijous a la nit vam veure més afluència de públic de fora de Calella i els de Calella més o menys es van mantenir. Per tant, jo estic molt contenta més que la plaça es veia plena. I com ho feu? Hi ha col·laboració dels bars de la plaça? O... De moment no, perquè... Perquè saps que hi ha pobles que quan es fan festes a les places, doncs clar, òbviament, com que els bars en van molt bé, doncs de moment, els bars col·laboren. De moment no, perquè com que això era una prova, vam decidir no fer-ho, però si veiem que podem mantenir-ho i ampliar l'oferta el dijous l'any que ve, doncs el que farem és demanar col·laboració. Heu sondejat o no? Encara no. Encara no. Primer hem de veure com anava. Però clar, els bars va molt bé, no? Suposo que aquesta jo crec que sí. Deuen treballar molt, jo no? Jo crec que sí. Molt bé, voleu fer una crida a la gent que us veu i us escolta? I a més hem d'explicar una audició que en Joan li fa molta il·lusió de divendres que ve. Això és veritat, s'ha de dir tot el que es pugui i no em cansaré de repetir-ho. Divendres vinent tenim el ple de tenir entre nosaltres la principal d'Amsterdam. La principal d'Amsterdam. Sí, pot costar de creure, pot sobtar, però sí. Venen de Països Baixos, és una cobla que es va formar no fa pas tant, músics que van sentir el so de la cobla, els va agradar i van decidir formar aquesta formació musical. I estan de gira, rares vegades per Catalunya, però coincidir que aquesta setmana hi són, i els podem tenir divendres vinent, divendres 26 de juliol, a les 10 de la nit, al passeig Manuel Puigverd. I són músics catalans que viuen als Països Baixos? No, són holandesos. Holandesos. Han après la música de la cobla. I heu pogut escoltar alguna cosa? Sí, ja van venir fa 2 anys. Sí? És que aquesta cobla fa una gira d'una setmana i mitja a Catalunya cada 2 anys. Van venir el 2017 i ara tornen. I els hem agafat així de sorpresa. I si gires l'esquena i no mires l'escenari... Diries que és una cobla estrangera? Doncs això hauràs de venir i comprovar-ho tu mateix. I vosaltres ho heu comprovat o no? Sí. Vindrem, òbviament que vindrem. Però saps el que et vull dir, no? Allò que dius, va, no miro l'escenari i em deixo portar només per el so de la cobla. Jo recordo el primer cop. Es pot diferenciar entre una cobla holandesa o una cobla catalana? Clar, a veure, els instruments no n'hi entenen de nacionalitats, la música tampoc. Sí. Però el deix de tocar sí, eh? Potser. Pel que fa a l'últim cop que jo els vaig escoltar al Passeig de Mar, sonaven fins i tot millor que algunes altres de local. No dic molt millor, però sonaven. Jo vaig quedar parat de l'habilitat i la tècnica que tenien, que sonaven molt i molt bé. I allà a Holanda, quan fan audicions de sardanes, ballen... Bueno, és que allà no en fan. Clar, és aleshores, quin sentit té? Potser fan concerts molt poca activitat. Estan formats, són músics de conservatori que toquen altres instruments i com que es van aficionar a la música de cobla, doncs venen aquí cada 2 anys a fer una gira. I són músics joves? Hi ha de tot. Recordem, divendres? Divendres 26, divendres vinent, a les 10 de la nit, al Passeig de Mar. Val, molt bé. I demà, va, feu una crida ara que hi ha gent que us veu i us escolta perquè pateu el de gent al Passeig de Mar. Va. Bueno, demà esperem que vingui molta gent, vendre tots els sopars, que s'esgotin totes les joguines i que el passeig es vegi ple. I sobretot les joguines fetes a casa. Els fanalets fets a casa, no? Sí, sí, sí. Aquest any hi ha joguines molt guais, eh? Ahir vam veure que hi ha joguines molt guais. Ahir vam estar jugant, en Joan i jo. Una cosa us vull preguntar, això de les joguines... us fan algun preu especial o... perquè us hi deveu gastar molts diners perquè les joguines barates no són, eh? Bueno, anem a diferents comerços. N'hi ha algun que sí que ens fa el 10% de descompte,
que col·labora amb nosaltres, però en general no. Ja. Bueno, és pels nens. I tant. No, no, i tant que sí. I nenes. Doncs ja ho sabeu, demà al passeig de Manel Puigvert, la Revetlla de Sant Jaume. Moltes gràcies, nois, que us acompanyi el temps. A vosaltres, així ho esperem. Sí, sí, tant. Que vagi molt bé, gràcies.